Benvinguts al Friki Online Càpsula 390. Ens anem a l'editorial Estiberri i ens anem a una novetat que és La sombra de la cucaracha. La sombra de la cucaracha, en la casa hay fantasmas, de Gato Fernández. De què va i què és La sombra de la cucaracha? Primera curiositat, el títol, aquí ens explica que el títol original era El golpe de la cucaracha, fent referència a l'expressió francesa de le coup de cafard, que significa padecer un episodi de depressió profunda. No sé per què han canviat el títol, no està mal, però no sé per què han fet aquest canvi d'aquest títol d'aquesta obra, d'aquesta autora argentina, que realment és molt, molt, molt potent. És la seva primera obra com a autora completa, ella ha treballat amb Trillo, amb molts autors i tal, com a dibuixant, i aquí ja treballa com a autora completa. De què va i què és La sombra de les cucaraches? L'edició, format mig, per dir-ho d'una manera, tirant a petit, novel·la gràfica, per entendre'ns, amb tapa dura, unes guardes molt xules i a tot color, amb aquest estil infantil, per dir-ho d'una manera, suau i molt amable, per parlar-nos d'una història que d'amable no en té res, però el seu punt de vista sí que té un punt de vista amable, encara que és realment una història molt dura, com potser podem veure més en aquesta contracoberta. De què va La sombra de la cucaracha? Una família està vista des del punt de vista de la nena petita d'una família, que són germà gran, mare, padrastre i la mare del company de la mare, l'àvia, d'acord? Viuen tots en una casa i allà hi ha mal rotllo. El que passa que des del punt de vista de la nena està veig tot com si fossin en punts de metàfores, contes, històries que ella es va muntant. Però la història realment és una història dura d'abusos, de relacions tòxiques i de nens en el mig de totes aquestes situacions. Amb un final realment dur i amb un gir esperançador, però et dona una bona patada en l'últim moment. Realment molt, molt xulo. Per parlar d'una cosa tan dura, està vist des d'un punt de vista molt amable, molt suau, t'ho passes bé, rius, i al mateix temps veus que estàs llegint un còmic realment molt potent i on ens reivindica molt, moltes coses i és molt, molt dur. El dibuix està molt bé, realment a tot color, les expressions dels personatges estan molt bé, les metàfores, les visions, per dir manera, o les idees de la nena són divertidíssimes, i el seu germà també. Jo crec que és un còmic que val molt la pena i una aposta molt interessant que ens ha tret Estiberri. La sombra de la cucaracha, en la casa hay fantasmas, Gato Fernández. Salut i a llegir còmics.